Hi ha molts sistemes de creença que diuen que la seva fe és la més elevada, la més forta, la més profunda. En el judaïsme nosaltres recalquem la força en un aspecte diferent, que és en el coneixement. No es tracta tant que també en part de creure com de saber. De saber que existeix un creador de l'univers. De saber que la vida té una missió, té un objectiu, té un perquè, que estem aquí al món per alguns motius reals, materials, palpables, realitzables, no només realitzables, que estem compromesos a realitzar-los, perquè diu que quan l'ànima baixa, està a punt de baixar al món, es compromet amb el Creador per complir la seva missió, que és de ser una persona justa. Per tant, la missió palpable i real que tenim les persones quan estem en aquest món és de ser persones justes, de ser persones mesurades en el sentit de que fem les coses amb seny i les portem totes a l'objectiu que estan destinats a ser realitzats. Aleshores, la diferència principal, o una de les més importants, entre el judaïsme i els altres sistemes de creença és que el judaïsme es basa en fets, es basa en realitats palpables, es basa en objectius mesurables i tangibles. En canvi, altres sistemes de creença, no entraré a parlar-hi amb massa profunditat, però estan basats en una cosa que es diu que credo que absurdum, que vol dir que com més absurda és una creença, més força pren aquesta creença en aquest sistema de creença determinat. Nosaltres tenim un principi molt important que el va establir el Nachmanides a la disputa de Barcelona. Estaven disputant sobre el tema de la Trinitat i li van preguntar al cristià del debat sobre la Trinitat. I ell va dir, és un misteri, nosaltres hi creiem, és un misteri. Quan li van preguntar a Nachmanides sobre la Trinitat, va dir, miri senyor, nosaltres els jueus no estem obligats a creure en una cosa que no entenem. Això vol dir que si una cosa no l'entenem, ningú ens pot obligar a que l'assumim com a vàlida. També la vida jueva es basa molt en la vida a la terra d'Israel. Tenim la lectura d'aquesta setmana que parla de que tindrem benedicció quan nosaltres complim els preceptes a la terra d'Israel. Què és l'objectiu de la Torà? L'objectiu de la Torà és complir els preceptes i complir l'aliança amb el Creador forjada per Abraham, Isaac i Jacob a la terra d'Israel. Això és la cosa més palpable. Treballar la terra, viure la terra, obtenir el fruit de la terra i elevar aquest fruit per lluança superior del Creador. Això també es pot fer, evidentment, fora de la terra d'Israel, però la lluança més elevada del Creador que pot fer un jueu és desenvolupar la seva missió a la terra promesa. Així doncs, en resum, la vida jueva es basa en les coses mesurables, en les coses palpables, no en el credo qui absurdum. I la Torà es basa en coses reals que podem realitzar en l'aquí i l'ara. Shalom.